Jacob Hecht és un dels referents mundials de l'educació. És el fundador de l'Escola Democràtica de Dera, a Israel, on ha posat en pràctica un mètode per al desenvolupament de la creativitat a l'aula. La nova pedagogia és una pedagogia col·laborativa en què cada estudiant es torna un mestre i tenen una neteja en què tothom ens ensenya. I és quan la nova pedagogia i la nova tecnologia es troben. Aquest és el lloc we are talking about the, the new innovation place of the education. L'intercanvi d'experiències ha propiciat un recorregut per diverses escoles de Viladecans amb projectes innovadors relacionats amb l'aprenentatge. És el cas de la doctor Trueta, on aquest any s'ha posat en marxa de manera experimental el currículum bimodal, un sistema d'avaluació que es basa en les diferents capacitats dels alumnes. Vaig a tot el món i veig diferents llocs Uh, and uh, I think w what I see here in uh, your city is that you go in a very innovative uh, way and a very brave way. And uh, uh, you need to be really brave to do what you are doing. And I think th that you are in uh, the right direction. volem aprendre eh, aquesta, aquesta sinèrgia, aquest, aquest tipus de treball, i el que hem fet també és posar a l'abast el que estem treballant a Viladecans per veure eh, com ens pot complementar, com ens pot ajudar a millorar la nostra feina i com podem, en definitiva, millorar l'èxit escolar de les nostres escoles i dels nostres centres educatius. Jacob Hecht i l'il·lustrador Miguel Gallardo oferiran demà a Barcelona un taller enmarcat dins la comunitat Aules Creatives i amb el suport de l'organització Pau Education.